agraïment a els qui mos han acollit, a la Sínia, i vos convida que no vos en negueu ràpid i quedeu aquí a fer una copa, a fer un refresc, perquè han fet l'esforç de 8 mos i me sembla que és d'agrair. Antes d'anar-nos, vull fer una precisió a una afirmació que ha fet na Llucia. L'any passat, el president de l'associació de veïns era en Pepe Tadeu, i em vull fer esment perquè jo l'any passat, quan l'associació va impulsar recuperar i continuar, i per molts anys, l'encontre de poesia en honor a Francesc Calvet, el president era en Pepe. I el vull recordar, no ha pogut venir perquè va morir fa poc un germà seu i estan delicats, l'Arieta també, però vull aprofitar per dir que en un mes l'associació de veïns farà 40 anys i és important que el poble no se n'oblidi. Jo no hi era, però aquí hi ha gent que va ajudar a fundar l'associació i jo crec que és un honor i que jo l'únic que faig és veure, jo i és de la Junta, perquè en definitiva jo tot sol no faria res. La Junta d'ara l'únic que bevem és del mèrit d'aquells que la van fundar. Moltes gràcies i bona nit.